És un tema que ja fa debat des de fa anys i panys a Banyuls de la Marenda. La qüestió dels treballs de renovació del port divideix més que mai la població i no para d'animar les sessions del Consell Municipal. D'un costat, les ambicions faraòniques del batlle, Joan Reda, de l'altre, una oposició que espera un projecte més a l'escala del seu municipi i més respectuós del medi ambient. Una entrada que deixa passar els cops de Mart, molts aixafats, pontons abandonats, al port de Banyuls és en molt mal estat. Si se deixés així, podria tancar d'aquí 4 anys per incompliment de les regles de seguretat. Davant d'aquesta amenaça, uns banyulencs proposen una simple renovació. Si la feina s'havia fet quan ha arribat a les afers l'alcalde d'aquí, el primer any i el segon, i tot el corrent del mandat, el que s'havia de fer, ja estaria fet. Ja veus tu aquí que si tanquem l'entrada del port, ja està, en termes de seguretat, ja està fet, ja està fet. Avui, si ho mirem també avui en dia, mira, hi ha quasi tots els barcos que estan dins del port. L'idea de l'extensió d'aquest port no té sentit. Fer 75 anells de més amb un port que té sempre els barcos a costat que no surten mai, sinó que 15 dies a l'any no és pas suficient per poder tindre un projecte de tant d'envergura. Segons l'oposició al batlle Jean Reda, caldrien 10 milions d'euros per seguritzar el port, que se podrien trapar a prop de les institucions públiques. Una opció descartada per l'actual majoria UMP. Aquesta ha votat un projecte molt ambiciós amb l'augment del nombre d'anells i la construcció d'una escuella de 30 metres d'altura a prop d'una espècie vegetal protegida, la Posedònia. El tot privatitzat durant més de 30 anys. Per aquestes obres s'avança la xifra de 25 milions d'euros. Com 25 milions? 40? Sí. Parlant de 35 a 40, ens sabem pareil. Doncs s'ha de fer com cal. L'oposició dirà el que voldrà, mais nous n'en savons res, nous connaissons pas res. Qui est une bouée directionnelle, et là ça nous donne toutes les directions de où. Jo no sé com si pareix pas el métier. Només tinc gent que coneix el métier, doncs ha de fer confiança. I l'oposició, tic. Prenez le micro, s'il vous plaît, monsieur. Prenez le micro. Voilà, d'accord. Bon, maintenant, ça y est? Oh, ça y est! A Banyuls no sols la Mart és agitada, els temporals són recurrents al Consell Municipal. El darrer se va tancar amb aquest senyal de satisfacció del batlle. Acaba d'obtenir els plens poders per negociar sol amb les empreses desitjoses de bastir i de gestionar el port. Fins ara, la Lyonnaise des Eaux i Bouygues no han fet, però, cap proposta. És que amb les condicions actuals, un gran port de Banyuls no és rendible, a part si va lligat a projectes urbanístics, com ho temen els oposants. La qüestió financera era també ben present a la seva creació. Fins als anys 60, les barques s'arrambaven al cul de Venus, la platja de Banyuls. És sota el mandat d'André Parcé que comença la construcció. Havien fet un estudi amb un avís i aquest port havia d'anar en aquesta direcció, nord, quasi nord. Però, quan van ser en aquesta partida, se van donar compte que aquí hi havia molt poc fondo, que calia dragar, que costaria molt car, i que aquí guanyarien fondo i que costaria més car per posar enrocaments. Doncs, va dir, no tindrem prou diners per continuar en aquesta fontada, farem un port més petit. Amb aquesta disminució, el laboratori Aragó se troba privat d'una part del moll. Aleshores, demana una subvenció a la Universitat Paris 6 i l'obté. En aquell moment, què se va fer? Com que hi ha més diners, tornem a obrir. I el port va tornar a ser en seguida. 60 anys més tard, els sous continuen modelant el paisatge banyulenc. Si Jean Reda entrapa, les obres haurien de començar a la tardor. Els mesos que venen nos diran si arriben a bon port.
setembre és la data límita per acabar les negociacions amb empreses potencials. Vet aquí un dossier del qual tornarem a parlar segur.